La figura daurada i coronada del lleó barceloní és coneguda a la ciutat almenys des del 1424. Pertanyia al gremi dels blanquers i va ser la peça barcelonina del bestiari que es va conservar, la peça antiga, fins més tard, fins a meitats del segle XIX. L'actual figura és del 1993. El lleó, malgrat que és una bèstia coronada i que té un posat seriós i és el símbol del poder terrenal, és un personatge més xiroi i més divertit de tot el bestiari barceloní. Antigament, els seus brams exagerats i en els moments més imprevisibles feia encara més xerinola i gresca entre la població. La melodia del seu ball és obra d'en Jordi Fàbregas i la seva dansa enjogassada i de moviments suggerents ens recorden una manera és coreografiada per en Xavier López. Els balladors són de l'Associació d'Amics dels Gegants del Pi, el Lleó de Barcelona. El Lleó de Barcelona.